Y entras a la Plaza de la Virgen y está toda tu comisión, la gente con la que te has criado, con la que has vivido todas las fallas desde que naciste. Entonces fue algo único e increïble. Records inolvidables. Però clar, si passen els anys i Sandra ha tingut dos fills, se diuen Ivan i Diego, de 5 i 3 anys. Sí. I avui has desfilat amb ells. Tu te pots quedar en un dels dos records? No, no, para nada. No, es diferente y creo que todas las falleras mayores de Valencia somos muy afortunadas por vivir el año que vivimos y la ofrenda que vivimos, pero todas y cada una de las madres valencianas falleras son únicas también por lo bonito y exclusivo que es el desfilar con tus hijos y con tu familia. I com se porten els xiquets? Muy bien, les encanta, es más. Están con la música, desfilan, ya entienden un poquito lo que es entregar el ramo de flores a la Virgen. De hecho, lo han entregado ellos y yo me he quedado solo con una flor. Pero la verdad es que es increíble verles además desfilando con tu marido, con mi madre, mi padre, mi hermana, mi sobrinita de un mes, mi sobrinito, con toda la familia, con mis primas. Todos somos de la misma comisión y la verdad es que es muy emocionante. Todos juntos desfilar, hacer todos juntos algo a la vez. Es increíble. Pues te dicen que continues disfrutant del que queda de nit y de falles. Muchas gracias. Muchísimas gracias a vosotros por estar aquí cada año. Gracias. Guapa, guapa, continua guapa, guapíssima Sandra Climent. I és una història molt bonica també la seva vida familiar perquè... Bueno, jo m'estava emocionant només de sentir-la, Sí. Pues mira, ella va conèixer el seu home, Ivan, perquè era d'altra falla, la de arxiduque Carlos Chiva, però del mateix sector. Coincidien en molts actes i d'ahir va sortir, Cupido. I ella sempre, des del primer, quan tenia mesos els xiquets, Ivan primer, després Diego, han portat els seus fills, però hem vist en primer lloc a son pare, a sa mare, la seva cosina, que va ser també de la Cort d'Honor de la Fallera Major de València. És una família tan fallera, i una falla també tan fallera com, bueno, que té tant de prestigi com la de poeta Albero La Totana. Més falles que estan entrant per així, estan entrant... Per la plaça de l'Almoina, la comissió L'Alguer, enginyer Rafael Giannini, és una comissió fundada l'any 1965 del sector Algirós. Saludem ja a la fallera major infantil Clàudia Piquer, el president infantil Àlex Gil i la fallera major Maria García i el president, en este cas presidenta, Ana Maria Badenes. Ja hem comentat en alguna ocasió que cada volta les dones tenen més protagonisme i més poder i més de tot, Julio, en la festa. Actualment hi ha 30 presidentes. Sí, i molt actives, molt actives. I per el carrer del Micalet estan entrant les comissions, ja, com hem comentat abans, del sector Olivereta, i ara és una comissió també molt nombrosa. Barri de la Llum. La seva fallera major infantil és Ilenia Celada, el president infantil Jorge Márquez, la fallera major Beatriz Sánchez i el president Antonio Sánchez Uroz. És una falla també molt popular, com també lo és esta falla de l'Alguer enginyer Rafael Giannini, que està desfilant davant de la Real Basílica de la Mare de Déu des de Sant Parat. I molta gent també tinc que dir, Sònia, que per exemple al passar les comissions que venen per la plaça de l'Almoina, que passen de baix, ese arc que unís la Real Basílica amb la Seu, com n'hi ha una finestra que es veu a la Mare de Déu, pues també la mirada se'n va, aunque siga un moment de dir, mare, així estic, com passa a molts valencians a qualsevol hora del dia i sobretot de la matinada quan està tancant la Real Basílica, que passen, s'agenollen un moment, un segon, Mare de Déu, així estic, bon dia, bona nit, com si fossin de la família. Jo crec que n'hi ha una familiaritat molt gran, complicitat dels valencians amb la seva mare, com si fos una més de la família. I a més hem de comentar que l'estampa és bonica, de per si també la plaça, la basílica, i hem de recordar que són també moltes les parelles de nòvios, jo inclosa, que el dia que se casen volem vindre a fer-nos les fotos de nòvios precisament a la plaça de la Mare de Déu. Bueno, i que se casen la Mare de Déu, per exemple, fa un moment estaven entrevistant a Sandra Climent i ella es va casar en Ivan als peus de la Mare de Déu, un 17 de juliol, es va casar, feia molta calor, però ell es va casar als peus de la Mare de Déu des de Sant Parat, com també, per exemple, es va casar als peus de la Mare de Déu Maria José Esplugue, la fallera major de València de l'any 1982. Jo vaig prendre la comunió en la basílica també. I que imatges tan boniques des de la Seu de València
És que jo l'altre dia ahir comentàvem que València té dos grans escenaris naturals, la plaça de l'Ajuntament i la plaça de la Mare de Déu. Dos escenaris perquè ens agrada el carrer, ens agrada els espais, i la plaça estos dies, per exemple, la Mascleta és un punt d'encontre, com també moltes vegades la plaça de la Mare de Déu de Sant Palaci. I d'ací uns instants veurem així en la comissió l'Alguer, enginyer Rafael Giannini, a la Fallera Major i a la presidenta. Comentava abans que esta comissió, que la conformen per cert més de 400 persones i al capdavant tenim una dona, presidenta. Que bonic que cada volta les dones, veritat Cristina, ja també, escolta, presidentes ahí a ficar ordre perquè tenim també un toc especial per a les coses. Sí, perquè la dona també està perfectament preparada per aportar una falla i a mi també m'agrada que cada volta siguin més les dones que són la presidenta de la falla. Tu te veus algun dia com a presidenta? Ui, no sé, mon pare és president i això és molt lío. Molta responsabilitat i molt de treball, veritat, Julio? És molt de lío, és molt de lío ser president, perquè no solament la responsabilitat que tens damunt, n'hi ha que treballar tot l'any per coordinar a tota la gent, és un col·lectiu ampli, no solament és treure els diners, que és una part important, sinó també coordinar i organitzar a tota la gent, això és molt important. Sensibilitats, famílies, que n'hi ha que sempre pau, que no n'hi ha cap de problema, és un... Perquè no solament són les reunions de la teua falla. I així tenim a la Fallera Major Maria García García, de la comissió l'Alguer, enginyer Rafael Giannini. Esta comissió, que si són 400 membres, hauran arribat més, perquè sempre n'hi ha convidats familiars que volen desfilar. Que guapa i que emocionada de deixar les seues flors Maria García García. I com te comentava, els presidents no solament són les reunions de la seva falla, que són totes les setmanes, sinó també reunions amb els sectors. Per exemple, les falles de primera A que tenen la federació, les reunions de l'agrupació, i a vegades dic, té que estar soltero, sin família, un president, perquè té moltes ocupacions. És un càrrec sacrificat. Bueno, però és fa gust, no tenim que flagel·lar-nos perquè... Home, tu dus 8 anys? Jo 9. 9 anys. M'imagino que si no estigueres a gust tu t'ho passares bé, no ho repetiries. I hem vist, durant l'ofrena hem entrevistat, per exemple, esta vesprada, no recorde, perdó quina comissió era, però un home que duia 40 anys. Sí, el president de Fernando el Católico, Ángel Guimerà, Eduardo Martí, i un gran caballero, 40 anys com... És que és tela, 40 anys. S'ha d'agradar. Al capdavant d'una comissió. N'hi ha presidents que són tota una institució o que han sigut una institució. Recordo jo el nom de Paco Salaver, Paco Lechero, que va ser 39 anys, president de la falla Pérez Galdós, Calixto III, que va fundar els Premis Raga, per exemple Rafael Ferraro, perquè jo sempre em confundís amb Rafael Ferrero, que és el president de les festes d'on tenien, i que ara és diputat, i l'home va ser 35 anys, president de la falla Reina de València, duque de Calàbria. Sí, perquè és de veres que a vegades no solament el president que vulgui continuar, sinó has de tindre un equip darrere, com la directiva que t'ajude, perquè és molt important la directiva per a un president i per a una falla. Això és molt important. Això és molt important perquè n'hi ha gent que té que encarregar-se de l'economia, dels festejos, altres, per exemple, de la mateixa Fallera Major, perquè no li falten res a les Falleres Majors de la comissió. Jo, per exemple, enguany vaig nomenar a una mamà de Fallera Major, de la mamà de Nela Cortés, com d'experiència que millor per a cuidar i mimar a les Falleres Major, que és un element molt important, perquè si ells lo donen tot per la festa, també la comissió deu donar-li tot, sí o no? I tu que has tingut enguany a la teua germana. És de veres. A ma germana no li ha faltat de res. Mira, altra vegada, Pere Llorca. Pere Llorca. És com un director d'orquestra. Mira aquest signe, que significatiu ha sigut. No, per ahí no, posa el ram per allà. I així també tornem a fer una recopilació d'imatges emotives. Mira quantes flors, els clavells que van vestint la Mare de Déu, els vestidors que no deixen de treballar durant tota la vesprada i la nit, cares de sorpresa, d'emoció, i també, mira esta imatge que bonica, imaginem familiar, i en el xiquet, mira la cara, és la Mare de Déu. I el beset que li dona, ha sigut mirar a la Mare de Déu, el beset que és com una continuació d'aquests sentiments que està vivint aquesta família. És inevitable, Cristina,